Els 12 plats que conformen el somni i que l'equip del celler de Can Roca mimava fins a l'últim detall minuts abans de servir-los són només la base, l'experiment que obre la porta a fruir dels sentits. Un investigador de la sida, un cuiner, un director d'orquestra i així fins a 12 perfils diferents de comensals que han compartit molt més que un sopar. Cada plat ha estat pensat com una experiència sensorial, cada un tenia el seu propi vi, un de més de 150 anys, i també la seva pròpia música, un exercici desbordant de creativitat. Els comensals han passat per la lluna amb una esfera de tòfona i destil·lat de la terra. Han estat sota el mar saborejant macedònia de garotes, espardenyes i gambes, però també han provat la guerra, la pietat o la mort, 12 actes d'una òpera culinària. De tot plegat, el que més ha fascinat és la revolució que han creat els germans Roca amb aquest diàleg entre la ciència i la cuina. Crec que les experiències d'art total és una de les coses que tots els artistes sempre mos fan, sempre somiam. Segurament, en el meu cas, el Bulli Foundation, tot el que representa comença a partir d'avui, no? A nivell de cuina. Vale, perquè durant molts anys, com sabeu, jo m'he plantejat tot això, què són els límits. Els nostres visitants ens troben un escenari desbordant de creativitat, la prova de que la sortida d'aquesta viscositat espiritual amb la que ens trobem és l'obra ben feta. Jo crec que són d'aquestes coses que donen la imatge que volem, no? Que és això d'una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació. Però aquest recorregut oníric per la gastronomia no acaba aquí. A partir de dijous obrirà portes a l'Art Santa Mònica una exposició i l'experiència del somni farà una gira que la portarà a visitar les principals capitals mundials.